Amics, amigues, comencem avui una nova ruta pel parc fluvial del riu Besòs amb el Nuquito i ja veureu, farem una ruta molt top que anirem fins al Pont del Petroli a Badalona pel passeig marítim, que vagi molt bé. El Besòs baixa bastant ple, com podeu veure. Nuquito s'ho mira però no es banyarà. La desembocadura allà baix. Nosaltres anirem cap a l'esquerra, cap a Badalona. Bé, amics, bon dia, ja hem dit abans, tot i que avui serà un dia, sembla que pinta un dia una mica gris, no per això serà un dia gens maco. Aquí teniu el sol una mica tapat per les boires, pels núvols baixos. No crec que plogui. I tal com hem dit, farem una ruta. Hem vingut de Can Zam, baixarem fins a baix a la desembocadura, que cau per aquí baix, tal com hem explicat abans fa una estona, i després girarem, quan arribem a la desembocadura, girarem a l'esquerra i anirem fins a Badalona, al Pont del Petroli i a l'Anís del Mono. Hi haurà una ruta molt top, com sempre, a Can Ruta! Podem veure una representació dels ocells i efectivament sí que n'hi ha d'ocells, sí. Allà al fondo els podem veure, sí, allà. Mireu, aquí davant, corbs marins, sí, un bon cabal d'aigua i aquí tenim els corbs marins. Guapíssim, xulíssim. I davant tenim les mítiques torres de Sant Adrià de Besòs. Avui ja completament desmantelada. Érem per generar electricitat. I anirem cap a Badalona. Bé, amics, hem arribat al port. Com podeu veure, al port de Badalona ens queda molt poc per arribar fins al Pont del Petroli i la figura d'Anís del Mono. Sí, ja estem al port de Badalona. Aquí el teniu. Les lletres, els vaixells i el port aquí a l'esquerra. Allà veieu les torres de Sant Adrià de Besòs, per on hem passat abans. I nosaltres venim d'allà, de la dreta, del Besòs, i la desembocadura del Besòs estaria just aquí baix. Allà quedaria Barcelona, darrere del port, i cap allà en direcció Mataró. Bueno, primer Badalona, que ara arribarem, i després Mataró. Guapo, val la pena, tot i que el dia no fa un dia molt estupendo, però val la pena igualment. Acabem d'arribar a la platja de Badalona. Aquí teniu el Pont del Petroli, estic a la mateixa platja, i allà tindrem la fàbrica d'Anís de Mono i el mono, la figura del mono, que el tindrem aquí a l'esquerra. Tal com hem quedat, a la dreta Barcelona, a l'esquerra Mataró. I ara estem pel passeig marítim del Nuqui. Guapíssim, val la pena, sí, que vagi molt bé. Doncs estem pujant per la rampa del petroli, del Pont del Petroli. I aquí la figura d'Anís del Mono, la clàssica, xulíssima, Can Rutas. Amics, amigues, fins aquí la ruta d'avui. No, vine, puja. Espero que us hagi agradat molt. I aquí ens teniu pel que necessiteu. A mi ja, Nuquito, que tingueu molt bon dia i fins la propera amb el nostre amic. Que us vagi molt bé. Can Rutas!